Ens posem davant de l'esterilla amb els peus junts, les cames actives, la columna llarga, els ulls tancats. Porta la mirada cap a dins i connecta amb la teva respiració. Inhala i exhala els pel·les. Junta les mans enmig del teu pit i, si vols, posa una intenció a la classe. Comencem amb un nom. Inhala. Exhala tot l'aire. Inhala per cantar. Deixa caure els braços al costat del teu cos. Comencem fent cercles amb el cap, relaxant la mandíbula, estirant gran. Canvia de sentit. Mantenim els ulls tancats si estem còmodes. Torna cap al centre, fem cercles amb els ombros cap a darrere, mobilitzant les escàpules i obrint el teu pit. Enllaça els dits de les teves mans, fes cercles amb els canells, cap a un cantó i cap a l'altre. Empuja els braços cap a davant, puja'ls cap amunt, inhala, creix. Exhala, plegues cap a la dreta. Tornes al centre. Exhala cap a l'esquerra. Repetim. Dreta. Última. Esquerra. Torna cap al centre, et plegues cap a davant, deixa caure el teu pes, el teu cap, els ombros. Ajusta la postura. Pots flexionar una cama, estirar i flexionar l'altra, moure el cap cap als cantons. I des d'aquí separes els peus de l'ample de les teves caderes, t'agafes dels colzes i segueixes baixant. Fes un vaivé cap als cantons, si et ve de gust. Porta les mans a l'esterilla a l'ample dels teus ombros, fes 2 passos cap a darrere, baixa taula, chaturanga. Puges cap a dalt, Urdhva Mukha, obre pit, ombros enrere, cames actives. Ajusta la postura si necessites. No cal que pugis a la postura completa encara si no vols. Puja les caderes cap a dalt, Adho Mukha, perro boca abajo. Des d'aquí, ajusta postura, flexiona una cama, estira, flexiona l'altra. Anem intercalant, connectant amb la respiració. Puja la cama dreta cap al sostre, activa la punta del peu, respira. 1, 2, 3, 4, 5, inhala, mira cap a davant, exhala, baixa, inhala, puja, exhala, perro boca abajo, canvi, cama esquerra cap amunt, respira. 1, 2, 3, 4, 5, inhala, mira cap al davant, exhala, baixa, inhala, puja, exhala, perro boca abajo, inhala, mira al davant, exhala, baixa, inhala, puges, Urdhva Mukha, exhalas, Adho Mukha. Fem 2 passos cap al davant, inhala, exhala, baixes, et plegues.
Flexiona les cames, puja vèrtebra per vèrtebra. Surya Namaskar A, puja braços amunt, inhala. Exhala, baixa. Inhala cap al davant. Chaturanga Dandasana. Puges Urdhva Mukha. Exhales Adho Mukha. 5 respiracions. 1, 2, 3, 4, 5. Inhala, mira endavant 2 passos. Exhala, baixes, et plegues. Inhala, puja braços amunt. Exhales al centre, segona volta, puja braços, inhala. Exhala, baixa. Inhala cap al davant. Chaturanga Dandasana. Inhales Urdhva Mukha. Exhales Adho Mukha, 5 respiracions. 1, 2, 3, 4, 5. Inhala, 2 passos cap al davant. Exhala, baixa. Inhala, puja braços amunt, estires. Exhala, tornes al centre. Tercera i última volta. Inhala, puja braços. Baixa. Inhala cap al davant. Exhala, taula. Urdhva Mukha, obre pit. Adho Mukha, perro boca abajo. Respira. 1, 2, 3, 4, 5. Des d'aquí 2 passos, inhala. Exhala, baixa. Puja els braços amunt. Exhala, tornes al centre. Deixa caure els braços al costat del cos. Tanca un moment els ulls, agafa aire. Ens preparem per Surya Namaskar B. Flexiona cames, inhala Utkatasana. Exhala, baixes. Inhala cap al davant. Exhala, Chaturanga. Inhala, puja, obre pit, Urdhva Mukha. Adho Mukha enrere. Cama dreta cap a davant. Puja braços, Virabhadrasana A. Mans al terra, Chaturanga. Puja, inhala, obre pit. Exhales, Adho Mukha enrere. Cama esquerra davant, braços amunt, Virabhadrasana. Mans al terra, Chaturanga. Inhales, Urdhva Mukha. Exhales, Adho Mukha. 5 respiracions. 1, 2, 3, 4, 5. Inhala 2 passos cap al davant. Exhala, baixes. Utkatasana. Exhala, tornes al centre. Vinyasa, braços amunt, inhala. Exhala, baixes, et plegues. Inhala cap al davant. Chaturanga Dandasana. Puja, obre pit. Exhales, Adho Mukha enrere. Puja la cama dreta cap a dalt, obre cadera, flexiona genoll, porta el taló en direcció al cul. Et quedes respirant aquí o, si no, baixes el teu colze esquerre per aprofundir una miqueta més en la postura. Porta la mirada cap al sostre, si pots, per sota de l'axil·la dreta. Des d'aquí, deixant la cama dreta flotant, baixa el genoll esquerre al terra, obre pit. I amb la mà esquerra anem en busca del turmell dret. Respira. Mantenint la cama dreta alta, deixa la mà esquerra al terra i puja les caderes de dalt. Inhala, mira endavant. Exhala, baixa. Puja, obre pit. Adho Mukha enrere. Canvi de cama, puja a l'esquerra cap a dalt, obre cadera, flexiona la cama. Cadascú a la seva variació.
Mantenint la cama esquerra alta, baixa el genoll dret al terra, obre pit i amb la mà dreta anem en busca del turmell esquerre. Respirem aquí. Porta la mà cap al terra, puja les caderes altes cap a dalt, inhala, mires endavant, exhala, baixa, inhales Urdhva Mukha, exhales Adho Mukha, perro boca abajo. Baixa els genolls al terra, a l'ample de les caderes, fem unes respiracions amb la columna, inhalant obre pit i a l'exhalar arrodoneixes l'esquena. Gat o vaca, cadascú al seu ritme. Últimes respiracions. Puja les caderes cap a dalt, Adho Mukha, separes els peus de l'ample de l'esterilla i camines amb les mans cap a darrere. Baixes del cul, mans enmig del pit, Malasana. Fes un vaivé cap als cantons de dreta a esquerra. Obre bé el teu pit. Ens preparem per pujar i baixar les caderes al ritme de la respiració. Puja les caderes cap a dalt, cames estirades, cap a baix. Inhala, torna cap a Malasana, mans enmig del pit. Exhala, puja les caderes cap a dalt. Inhales a baix. Exhala, puja. Inhala, baixa, obre pit. Exhala, puja les caderes cap a dalt, cames estirades. Inhala, Malasana. Exhala, caderes amunt. Inhala, Malasana. Exhales cap a dalt. Última, inhala. Exhala, puja. Tanca els peus a l'ample de les caderes, flexiona les cames i puja suau cap a dalt. Des d'aquí ens agafem dels colzes per darrere de l'esquena o si no junta les palmes de les mans. Obre pit. Fes una passa amb la cama dreta cap a davant. Inhala, puja, obre pit. I a l'exhalar baixes, et plegues cap a davant. Respira. Passa el teu pes cap a la cama dreta. Anem a intentar buscar un equilibri. Separa la cama esquerra del terra i dibuixa una T amb el teu cos. Des d'aquí ens incorporem, puges el pit cap a dalt, flexiones el genoll esquerre i també el puges cap amunt. Respirem. Flexiona la cama de base, porta el turmell esquerre per sobre del genoll dret i baixes el teu pit en direcció a la teva espinilla. T'incorpores a poc i fes una passa cap a davant amb la cama esquerra. Puja, inhala, obre pit i exhalant baixes, et plegues cap a davant. Intentem mantenir les caderes paral·leles. Portes el pes cap a la cama esquerra, separes la cama dreta del terra i dibuixa una T amb el teu cos. Incorpora't i flexiones el genoll dret pujant-lo cap amunt. Mantenim la mirada en un punt fix. A poc flexiona la teva cama de base i passes el turmell dret per sobre del genoll esquerre.
Desfem la postura i deixes els peus paral·lels al terra a l'ample de les caderes. Enllacem els dits de les mans per darrere de l'esquena. Puja, inhala, obre pit i exhalant baixes, et plegues cap a davant. Desfem l'enllaç, portem les mans al terra i entrem cap a Bakasana. Si tens algun dolor o avui no et ve de gust, et pots quedar amb Malasana, les cuclilles. Si estàs practicant Bakasana, entra bé els genolls en direcció als tríceps i intenta separar un peu i després separes l'altre. Si això ho tens controlat, intentem separar els dos amb molta cura. Respirem aquí. Cuidant molt els peus, anirem cap a Chaturanga. Si no veus clar, pots fer-ho per passos. Puges Urdhva Mukha i exhales Adho Mukha. Des d'aquí saltes cap a davant o fas 2 passos. Esquena recta, inhala. Exhala, baixes, et plegues. Separes els peus a l'ample de les caderes, flexionem la cama dreta, deixem la mà dreta al terra i pugem l'esquerra cap a dalt. Si se't tanca el pit, pots fer servir un bloc. Si no necessites, deixes la mà dreta al terra. Des d'aquí, gires la mà esquerra i ves en busca de la teva cuixa dreta. Si estàs còmode, inclús pots buscar un enllaç per darrere i acabar d'obrir el pit. I si t'animes, portes el pes cap a la cama esquerra i anem en busca de l'equilibri. Sobretot, activa el teu ombro dret per no fer-te mal. A poc, controlat, baixem la cama al terra i desfem l'enllaç. Canviem de cantó. Flexiona la cama esquerra, deixes la mà esquerra al terra o al bloc i puges la dreta cap a dalt. Rota el teu braç dret per anar en busca de la cama esquerra o de l'enllaç. Obres el pit, et quedes respirant aquí o vas en busca de l'equilibri. A poc anem desfent la postura, anem baixant cap a baix, deixem caure els braços al cap, flexionem les cames, baixes el cul al terra i et fas una boleta cap a davant i cap a darrere. Creues els teus turmells, porta les mans cap a davant a l'esterilla i fes 2 passos cap a darrere, Chaturanga. Puja, inhala, obre pit. Exhales, Adho Mukha enrere. Fas 2 passos cap al davant amb els turmells creuats, et fas una boleta un altre cop i tornem a fer un vinyasa. Pots tornar-ho a repetir per passos o enllaçar-ho amb un petit saltet. Segueix. Si estàs saltant, vigila amb la recepció. Intenta no fer gaire soroll quan caiguis al terra. Últims segons. Tornem cap a la boleta. Fem un vaivé cap a davant i cap a darrere. I quan puguis, t'incorpores per seure. Junta les plantes dels peus, separem els genolls, des d'aquí Baddha Konasana. Inhala, puja, obre pit. Exhala, baixes, et plegues cap a davant, respira profund. Última respiració. A poc et vas incorporant, estira les cames cap a davant,
Separem els glutis, deixant els isquios al terra. Paschimottanasana. Puja, braços, inhala. Exhala, baixes, et plegues cap a davant. Els peus estan en flex. Et pots agafar per darrere dels teus peus, per la part del costat, o si necessites una corda, pots fer-la servir també. Últims segons. Des d'aquí t'incorpores, flexiona les teves cames, porta les mans cap a davant, 2 passos o salta Chaturanga. Puges, Urdhva Mukha, Adho Mukha enrere. 2 passos o salta cap a davant per tornar a seure. Creua les teves cames o, si el teu cos t'ho permet, entres en el lotus. Porta les mans al terra i intentem aixecar el cul. Si veus que et costa molt, pots portar uns blocs a sota de les mans. A poc desfem la postura i ens preparem per anar a la invertida. Si necessites, pots anar a la paret per sentir-te més segur o més segura. Activa bé els teus ombros, activa tot el cos, les puntes dels peus i treballa en la verticalitat, però sobretot en la respiració. A poc, de forma fluida i amable, baixes suau, deixant els peus al terra i descansant un moment a Balasana. Ens preparem per pujar de nou a una invertida. Pots repetir l'anterior o fer-ne una altra. Si estàs còmode, pots jugar amb les cames, movent-les cap a un cantó, cap a un altre, obrint les cames, separant-les. Juga una miqueta amb el que et demani el teu cos. A poc anem baixant i ens esperem a Balasana. Relaxem l'esquena, els ombros, agafa aire, tornem a connectar amb la respiració si ens havíem perdut. Des d'aquí ens donem la volta deixant l'esquena al terra i els genolls contra el pit. Pots fer un vaivé cap a la dreta i cap a l'esquerra per relaxar les lumbars del terra. Ens preparem pels ponts. Deixes els peus al terra a l'ample de les caderes. Activa les cames i puges el cul cap a dalt. Enllaça les mans per sota, entra bé els teus ombros i protegeix les cervicals. Respira. Baixes suau i abraces els genolls contra el pit. Tornem al mig pont. Puja les caderes altes cap a dalt i aquest cop tens 2 opcions. Deixar les mans enllaçades al terra o, si no, portar-les a les teves lumbars per treure una miqueta de pes. Si vols, puja la cama dreta cap al sostre i activa la punta. Baixes suau, canvi de cantó, pugem la cama esquerra cap a dalt, mantenim la postura. Desfem la postura, braces als genolls contra el pit i fem un vaivé cap als cantons. Ens preparem per pujar a 3 mig ponts o a 3 ponts complets, segons el que el teu cos et permeti. Puges cap a dalt, en qualsevol de les opcions, activa molt bé les teves cames i posa el focus en la respiració. Baixa suau, relaxa,
Agafa aire. Segon arc, puja cap a dalt, respira. Baixa suau. Tercer i últim, puja cap amunt. Tornem al terra, abraces els genolls contra el pit, fem un vaivé cap als cantons. Passa les cames per sobre del teu cap, Halasana. Protegeix les cervicals, entra bé els teus ombros. Si vols, enllaça les mans i empuixes al terra. Si estàs còmode, pots flexionar els genolls portant-los en direcció a les teves orelles. Porta les teves mans cap a l'esquena i puja les cames cap a dalt. Postura de la vela. Respira. Només si et sents estable, obre, separa les cames, baixa, junta els peus, puja cap a dalt. Obre, separa, baixa, junta, puja. Última. Obre, separa, baixa, junta i puja cap a dalt. Passa els peus del terra per sobre del cap. Porta les mans en direcció als teus peus. Flexiona les cames i baixa a poc, vèrtebra per vèrtebra, directament a la postura del bebè feliç. Ananda Balasana. Fes un vaivé cap als cantons, relaxant la teva esquena al terra. Porta el teu turmell dret per sobre del genoll esquerre, abraça la teva cama esquerra i nota com s'estira el teu piramidal dret. Canvi de cama. Deixes anar, abraça els genolls contra el teu pit. Fes cercles amb els genolls cap a fora, separant un de l'altre. Estira la cama esquerra, flexiones el genoll dret contra el teu pit i respirem aquí. Portes el genoll dret cap al cantó esquerre i busca la torsió. Estira el braç dret perpendicular al teu cos. La mirada cap a la mà dreta. Tornes cap al centre, canvi de cantó. Estira la cama dreta, flexiona el genoll esquerre contra el pit, respira. Porta el genoll esquerre cap a la dreta, torsiona. Tornem cap al centre, abraça genolls contra el pit, fes l'últim vaivé cap als cantons i a poc estira les teves cames,
braços, postura final, Shavasana. Fem 3 respiracions profundes, inhalant pel nas i exhalant com si estiguéssim entelant un vidre. Inhala. Inhala. Última. Porta tota la teva atenció cap al teu cos, cap a la teva respiració. Encara que hi hagin altres estímuls externs, tu ets capaç de dirigir la teva ment cap on vulguis. Fixa't com estan els teus peus, les teves cames, la teva pelvis, el ventre, el pit, braços, mans, coll i cap. A poc comences a moure els dits de les mans, els dits dels peus i comences a estirar el teu cos com et demani. Flexiona les cames, abraça els genolls contra el teu pit, et deixes caure suau cap a la dreta al teu ritme. A poc ens anem incorporant per seure amb les cames creuades, les mans a sobre dels genolls, el pit obert i la columna llarga. Junta les mans enmig del teu pit, recordant la intenció del principi de la classe. Acabem amb un om. Inhala. Exhala tot l'aire. Inhala per cantar. Gràcies per seguir aquest vídeo. Namasté.